passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Saps el que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos. I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? Se filtra a través de YouTube un vídeo de l'actual president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Ramon Ferrer Navarro, negant que València fora repoblar per catalans després de la conquista de Jaume I, lo qual trenca completament en les seues postures actuals respecte a la cultura valenciana com a president de la ABL i en les de la mateixa entitat. Esta acadèmia funda en 1998 baix un pacte secret que no isque a la llum fins a 2004 entre els governs valencià i català, conegut com el Pacte de Reus, per a afavorir la presidència de José María Aznar en el govern espanyol, ha viscut rodejada de crítiques i polèmiques des de la seva fundació, des de politització, falta de transparència, extralimitacions en les seues funcions i falta de rigor filològic. La ABL és l'entitat normativitzadora del valencià a nivell oficial en la comunitat valenciana i és sumament crítica per la seva postura respecte al valencià, al que degrada de llengua pròpia a dialecte del català. El seu president des de 2001 és Ramon Ferrer Navarro, professor en Història per l'Universitat de València, el qual també és molt criticat pels seus mètodes de govern, basats en el secretisme, la falta de transparència i els acords personals, tant fora de la ABL com per alguns dels propis acadèmics. Inclús pot aplegar a ser imputat per prevaricació per l'acord firmat entre l'ABL, l'Institut d'Estudis Catalans i l'Universitat de les Illes Balears este juliol de 2020, nomenat Acord de Cooperació per una normativa inclusiva i unitària, que representaria la substitució definitiva del valencià pel català. Estes postures disten molt de les que ha seguit durant tota la seva carrera, en les que defenia l'autonomia i singularitat de la llengua valenciana, així com negava les hipòtesis de la repoblació catalana de València, origen de l'idea de que el valencià és un dialecte del català. En el vídeo filtrat, el propi Ramon Ferrer dona fe clarament d'estes postures. El vídeo data de 1985. Està gravat en el municipi de Torrent i fon realitzat per una televisió valenciana anterior a la fundació de Canal 9, en el que se mostra un debat sobre el repoblament i repartiment valencià després de la conquista de Jaume I. També podem veure en este vídeo a la paleògrafa Ampar Cabanes. A continuació, mostrarem i analitzarem alguns fragments de l'entrevista. En esta primera part del vídeo, del minut 0 al 3 en 41 segons, Ramon Ferrer explica que prop del 80% dels repobladors eren de classe baixa i que vivien en terres de realenc, o siga, propietat del rei, que havia acaparat les majors ciutats del Regne de València, i que la noblea aragonesa i catalana era minoritària i no s'establia en les terres valencianes, sinó que les regentava des de les seues terres d'origen. Ramon Ferrer accentua que des del principi la força de València està en el poble pla. Quants ne venen? Quina quantitat de vent se dona? En quina qualitat? En raó de què? Tot això ho sabem perfectament, ens ho dona el repartiment. Per tant, partim d'un cas molt concret. Gran part de la societat valenciana que porta Jaume, que ve en Jaume, per tant, a partir de 1238, és una societat igualitària. És a dir, fulano, mengano, sotano, quan venen i s'instal·len on estem ara, en Torrent, o s'instal·len en València, s'instal·len en Puçol o s'instal·len en Xàtiva, resideixen unes panecaes, possiblement, jo estic convençut cada vegada més que de regadiu, no de secar, en torno a 108 panecaes, per entendre-nos, una o dos panecaes d'hort, unes quantes panecaes de vinya i una casa. El 80%, parlem en números redons, en xifres redones, recibeixen aquestes donacions. Per tant, estem en una societat en què el 80%, en un començament, són tots iguals, tenen els mateixos béns. Són homes lliures. Són homes que diuen la seva gran part en el realenc, és a dir, que la part que se dona a la noblea és molt xicoteta comparar en el que se queda al rei. Si mirem que Sagunto, que Borriana, València, Alzira, Xàtiva, etc., estan en mans del rei, òbviament en mans de la noblea queda un apartat molt xicotet. Què vol dir això? Que aquesta societat igualitària de la que estem parlant des d'un principi té un complement, i és que normalment està vivint en terres de realenc. El senyoriu així té poca importància. Això què vol dir? Que d'alguna manera els nobles valencians, els primers nobles valencians, tindran la seva casa en Aragó, fonamentalment, o en Catalunya, o en Figa. Així són nobles de segona divisió, per entendre-nos. Per tant, la força aquí, des d'un principi, està en la gent plana, en el tercer estament.
En la segona part, fins al minut 6:32, comença a parlar sobre la repoblació del Regne de València, mencionant que, com diu Empar Cabanes, se hauria de fer un nou estudi sobre ella, fet que ja passà en l'any 2000, quan la paleògrafa realitzà el seu estudi d'aveïnaments, en el que mostrava que la repoblació catalana i aragonesa de València fon mínima i que la major part de la població eren valencians natius, antics musulmans convertits al cristianisme o cristians autòctons. Esta senya és important, ja que el propi Ramon Ferrer recalca que l'expulsió de musulmans valencians fon minoritària. Un altre dels elements que caldria destacar en esta repoblació, en estos elements que ens porta el repartiment per al conjunt del regne, és que podem parlar de dues etapes molt clares. Una és la que se fa en torn a 1238, 1239, inclús 1240, que té que veure en el que és la comarca de València, la comarca de la capital. És una repoblació un tant estranya, perquè és la primera que se fa, no està massa assentat les coses i possiblement, com molt bé diu la doctora Cabanes, n'hi haurà que fer una revisió perquè alguns dels que venen per ací després se'n van o baixen més cap a la part sud del regne, etc. etc. I n'hi ha una segona tanda, diríem, de repobladors que està en torn a 1248-1249, que està en funció de la segona repoblació. I aquesta segona repoblació, d'alguna manera molt poca, però d'alguna manera té que veure en aquesta expulsió que se fa minoritària, i això convé recalcar-ho, dels musulmans valencians, i s'assenta per tot el regne. A continuació, fins al minut 8:56, critica contundentment els historiadors que defenen l'hipòtesis de la repoblació catalana de València, en la que s'intenta demostrar que les terres de costa valencianes foren repoblades en catalans i les de l'interior en aragonesos, afirmant en contundència que el propi repoblament de València, de principi a fi, nega esta teoria i que la repoblació catalana de València és algo inadmissible, reafirmant que en totes les comarques repoblades, tant de costa com d'interior, n'hi ha tant aragonesos com catalans, com castellans, francesos, navarros, recalcant finalment que una repoblació expressament catalana de València és un deliri. Antes parlava del grau de la noblea respecte al resto. N'hi ha un element que el repartiment remarca clarament, des de la primera donació fins a l'última, i és el següent. S'ha dit des de sempre, per alguns historiadors cada vegada més interessats, que València és un element dual. Una part repoblada per aragonesos, que és la interior, i una part repoblada per els catalans, que és la costera. Mentre els primers és una cosa de realenc, pobra, de latifundio, etc., la part catalana, la part que repoblen els catalans de la costa, és un element burguès, un element igualitari, un element de progrés. Des del primer asiento del repartiment a l'últim, el repartiment sistemàticament està negant aquesta teoria. Això és algo inadmissible, és a dir, algo que no se pot sustentar. Per què? Perquè nosaltres arrepleguem els repobladors que se fan. De les 17 comarques actuals que tenim on hi ha repoblació, en 16 n'hi ha repobladors catalans i en 17 n'hi ha repobladors aragonesos. És a dir, tant de l'interior com en la costa n'hi ha catalans, aragonesos, francesos, per entendre-nos, navarros, castellans, etc. És a dir, no n'hi ha mai un dualisme com s'ha cregut, o com s'ha pensat que podia ser. Per tant, això és una cosa que té que quedar molt clar i repetís, des del propi repartiment ho tenim. El primer asiento és per Artau de Luna, la primera donació per Artau de Luna, i li dona Paterna i Manises, un noble aragonès. És una repoblació prop de la costa, tant Paterna com Manises, i és un element aragonès. I que la primera donació trenca per terra tota la teoria del dualisme. Per tant, això és clar i és evident. I en esta última part, fins al final del vídeo, Ramon Ferrer recalca que Jaume I ja troba una forta i estable població musulmana i en cert sarcasme afirma que una terra recient conquistada com fon el Regne de València aconseguí superar econòmica, política i culturalment en apenes 100 anys als demés territoris de la Corona d'Aragó perquè ja comptava en les bases musulmanes. En la segona part, que jo crec que marca tota una política del rei Jaume, és un element que està fora del repartiment i és l'última fundació, l'última repoblació, podríem dir, que fa Jaume I i és la de Villarreal. 1274, per tant, fora de la cronologia del repartiment, és l'últim poble que funda Jaume I, que no ne funda massa, perquè ja ha encontrat una població prou forta d'època musulmana. Si vostè
agarrar totes les donacions, com publica perfectament el padre Ramon de Maria, totes les donacions per als repobladors de Villarreal, veurà que no n'hi ha ningú noble, que no n'hi ha ningú clergue, que no n'hi ha ningú element foráneo a Aragó i a molts poquets de Catalunya. Què vol dir? Que aquesta visió que ha tingut Jaume I des d'un principi en la repoblació valenciana en el 38, la culmina en el 74 en Villarreal fent una repoblació on tot el món disponga d'unes propietats similars, on hi hagi una llibertat en la costa i en l'interior i que d'alguna manera el que sí significa és aquest despegue meravellós que té València des de sempre. Seria molt difícil pensar que una terra que se conquista en 1238 a 1245, des de València fins a Villar, entre perfectament a principis del segle XIV molt més forta, en una economia ja molt més pujant que el resto del territori de la Corona d'Aragó, que tenia una antiguitat molt més forta. Per què? Perquè ja n'hi ha unes bases, les bases musulmanes. Estes postures respecte a la cultura valenciana canviaren radicalment des del seu ingrés en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, moment en el que tant ell com altres acadèmics en similars presentacions passaren a ser els estudiosos d'una llengua millor pagats del món, en uns sous que ronden els 6.000 euros al mes, més de 70.000 euros a l'any, sou similar al dels ministres del govern espanyol, siguent este el major motiu pel qual se critica als acadèmics de la ABL, acusant-los de venuts. Este vídeo, pujat a la plataforma YouTube en 2014 per un usuari particular, ha sigut redescobert pel grup Llibertaors, el qual l'ha incorporat a una campanya en defensa de la llengua valenciana, donant a entendre una compra d'influències per part dels grups polítics nacionalistes catalans de Catalunya en València, senyalant al ja mencionat Pacte de Reus com a l'assassí de la llengua valenciana. Cal destacar que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua fon desautoritzar per a definir el valencià en 2014 pel Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana per infringir l'Estatut d'Autonomia. I fins ací les notícies d'última hora. Dona-li m'agrada al vídeo, compartís-lo, subscriu-te al canal i activa la campaneta de les notificacions. Seguís-nos en Facebook, Instagram i Patreon, on a més pots ajudar al canal i tens accés a contingut únic i a rebre regals. Si vols aprendre valencià en nosaltres, en les normes del Puig, en la descripció tens el nostre correu electrònic de contacte. I si has aplegat fins ací, escriu en els comentaris ABL derogació per a que nosaltres vegem quins són els nostres seguidors més fidels. Nos veiem en pròximes notícies, però sobretot... No te baixes del submón.